El comerç de Ca l'Estrella representa la història i la vitalitat del petit comerç inquer de caire familiar, amb una vocació de servei clara al client. El seu primer propietari constatat és Sebastià Aguiló, qui figura als padrons municipals el 1948. Des de llavors, la mateixa família ha regentat aquest establiment que ha adquirit un prestigi i una solera, a la qual pocs establiments poden igualar i que, de fet, ha provocat que doni nom a un carrer. Ca l'Estrella representa la força que per Inca té el petit comerç de tota la vida. És un honor per jo i per la família de Ca l'Estrella que ens hagin atorgat un premi com aquest. Després de 2 segles d'un funcionament d'un comerç, és un honor. Dono les gràcies a la Balia i tots els que han fet possible que això ens hagi arribat aquí. Que se segueixi podent atorgar prèmits a la petita empresa. Moltes gràcies.